putes pujades. I ara ja sí que començo a notar el que dieu altres de les Comensal. Per qualitat preu, ningú soroll, de moment no he tocat res a terra, fina, i no és que és fina, no dic més. Trobo superbé, tio. Males mans, tio. Se m'ho dormen les mans i em fan pupita. Pim pam, pim pam. Hop. Hop. Oh, he tocat. Demà em farà molt de cap. Ara una mica més. Toco? No. Aquella clau era grossa, eh? Què collis he fet aquí? Toma ja! Se m'havia colat la roda al forat. Home, sí que ho han netejat una mica. La pedra, tio! Home, de l'última vegada que he vingut ja està bastant net. Oh, pita! Oh, meh! Sí, gol cop. No m'hem fiat, eh? Oh, yes! Bon, hijo! No ho crec, home. Mira, el missatge pel Charlie. Veus com dic jo que toca? Toca a terra. Hòstia. Socorro.
No, en serio, se ha quedado enganchada. Ahora. Ojo, no hi hagi un tronc com aquest. Que els de Montblanc deixen amb feina a mitges. I arribem al camí de Sant Joan. Bueno, ara agafarem una miqueta... Un petit tiracle. Però que estigui molt trencat per l'aigua. Bé, bé. Iu! I hem arribat a Sant Johan. Llàstima de les mans. Tio, no sé si passar-hi, eh? No ho faré més. Oh, espera't! Picaré una mica les pedres. I així me'l pot passar la pedra, el pedal. Però ha tocat. Pel pedal, eh? No toca la bici. Madre mía. Ara aquí sí que... va, rotllo Vallnord. Drapeltat de merda. Ua, l'àngul de TH, i més l'àngul de G que té, és inhumà, tio. Guai, sóc baix. Merda, és veritat, no m'he recordat de portar... Així va. Oh, pite! Què ha passat i tot?
Oi, oi. Iu!